Esparreguera viu amb intensitat els esdeveniments polítics que viu el nostre país. Aquest dimarts, 3 d'octubre del 2017, té lloc l'anomenada Vaga General de País, en rebuig dels actes de violència dels cossos policials espanyols contra la població catalana, que per a molts ha ratllat amb escreix l'odi i el racisme. Un dia d'homenatges a tots aquells enclavaments i llocs que varen ser assaltats amb escleix de brutalitat a Catalunya durant el dia del referèndum d'autodeterminació de Catalunya i a la tarda, dia de nombroses manifestacions pacífiques que es preveuen esdevindran multitudinàries. A les 12 del migdia ha tingut lloc a la plaça de l'Ajuntament d'aquí Esparreguera una concentració de suport a aquest dia de vaga de país. Durant la concentració, unes breus paraules per informar també de la sortida en cotxes particulars des del pàrquing del Teatre de la Passió d'aquells que vulguin participar a la manifestació de Barcelona de la tarda. Crits també de la gent de la CUP a favor de la República i el dret d'autodeterminació de Catalunya. Els reunits, els uns i els altres, enfilarien una marxa pacífica carrer Gran amunt en direcció al Teatre de la Passió. L'anècdota, l'escridassada d'un nacionalista espanyol, contrari a tot a l'acte. Tothom el va deixar gaudir del seu dret a la llibertat d'expressió sense fer-li el més mínim cas. La rua enfilaria el carrer Taquígraf Garriga, l'avinguda de Francesc Macià, l'avinguda Francesc Marimon per acabar davant l'esplanada de la Passió d'Esparreguera. Perquè sabia que Sant Esteve de Sarrovires, que és el lloc on van fotre llisa,
hi havia una concentració molt numerosa, perquè la consigna era els llocs on han atacat i s'han portat tan malament de fer-ho. I aquí jo no he vist enlloc cap convocatòria, però el NAS em deia, vés davant de la plaça de l'Ajuntament. M'ha enviat una nota per els postos de... els caps de comarca, a les 6 de la tarda. Han dit que a l'ocasió a les 4 sortien amb cotxes particulars per anar a Barcelona. Exacte, deu ser això, però quan no sabia dels tots d'aquí. No la vaig dir, sí, vaig anar amb els tots d'aquí. I és molt clar, naturalment. No sé si ja vols que vagi a mirar allà. No, jo no vull res. Va, home. Ara em van a la pressió, no? Sí, a l'aparcament. Després. Em bellugo, eh? Vinga, després. Això per què va? Com per allà? Sí, per aquí. Jo per aquí, per la dreta. Ho veus? Està tallat. Un segon punt, Diego.
calendari de mobilitzacions i avui, a les 4, aquells que vulguin anar a Barcelona es baixarà amb cotxes i es queda aquí a les 4 de la passió per arribar a la manifestació central i a les 6, ANC també convoca mobilització i trobada a la plaça de l'Ajuntament. Recordes, volen imatge de violència. Sabem que som gent pacífica. Ells tenen les porres i nosaltres la raó. Tots aquests dies ens volen exaltats, nosaltres estem determinats i amb el cap fred. I per finalitzar, no oblidem que avui això és una vaga general. Té uns objectius concrets, que és fora les forces d'ocupació i l'aplicació dels resultats del referèndum del diumenge.